explicarem la història de com tres joves i un mentor que no ens coneixíem han muntat una de les empreses que més impacte ha generat en els últims mesos i que ara mateix us explicarem com va començar. Tot va començar amb tres joves, com us he explicat, que no es coneixien, però amb unes inquietuds totalment diferents. Per exemple, el David havia participat en concursos de matemàtiques i oratòria. I ara s'encarrega de tot el que és la comunicació a l'empresa. L'Elsa, que havia participat en concursos d'emprenedoria social, ara s'encarrega del màrqueting i del disseny. El Joan, que ha muntat unes quantes empreses, s'encarrega de tot el... ara és el nostre advisor. I jo, que havia creat algunes empreses i havia participat en concursos de programació i empresa, ara m'encarrego de tot el que és el producte i tecnologia. I farà un any vam crear Xarge per demostrar al món que els joves tenim el poder de canviar les coses, el poder transformador, perquè ens tenim que plantejar coses, perquè pot ser que el que veiem no és el correcte i pot ser que ens podem plantejar noves hipòtesis. I la qüestió més important és fer coses, però no coses com muntar empreses només o empreses, projectes, sinó qualsevol cosa. La cosa és fer coses i plantejar-nos-la. Perquè com fet Darwin, o que eren criticats, eren com els crazy ones d'aquella època, els bojos, els que creien que les coses establertes eren incorrectes. I és això que ens vam plantejar nosaltres farà un any. I vam tenir la possibilitat, gràcies a aquestes inquietuds i que estaven bojos completament, anar al Silicon Valley. I al Silicon Valley, a part d'avançar en el nostre projecte, o sigui, el Xarge, com us explicaran més endavant, vam tenir la possibilitat de fer els nostres somnis una realitat. Com un somni meu que jo tenia des de petit, que era conèixer Steve Jobs, i des de fa uns anys aquest somni se'm va anar completament, bàsicament perquè va morir. I llavors, jo quan estava allà al Silicon Valley i vam tenir la possibilitat de conèixer un dels seus millors amics que va anar a l'India May, o sigui, Daniel Kottke, jo en aquell moment em pensava que estava amb Steve parlant i que, no soc paranoic, però, o sigui, que podia parlar amb ell i que aquell somni que jo havia tingut des de fa anys allà, des de petit, muntant coses i pensant que algun dia coneixeria Steve Jobs, doncs allà el vaig sentir i aquell somni se'm va fer una realitat. Tot va començar quan el febrer ens vam inscriure a l'Audi Creativity Challenge, un concurs que promou la innovació i la creació d'idees entre els joves de la nostra edat. Aquest concurs consistia en quatre fases en les que s'havia de trobar una solució innovadora a la mobilitat del futur. Aquestes quatre fases consisteixen en les següents. La primera era trobar un problema relacionat amb la mobilitat del futur. La segona fase, començar a generar idees per poder solucionar aquest problema. Per a la tercera fase, començar a prototipar aquestes idees i, finalment, a la quarta i última fase, poder comunicar-les. Al realitzar aquestes quatre fases en més o menys 5 mesos, vam haver d'enviar un vídeo explicant el nostre projecte amb el que vam arribar al top 100, més endavant al top 25 i amb l'ajut dels vots de Facebook vam arribar al top 10, on els 10 millors equips anaven a explicar el seu projecte a la final de Madrid, davant d'un jurat d'experts format per empresaris, inversors, directius d'Audi o els youtubers Willy Rex i Vegeta. Sabíem que era molt difícil, però cada cop estàvem més a prop de Silicon Valley, perquè vam aconseguir guanyar i aquest juliol hem estat tot el mes treballant a Silicon Valley desenvolupant el nostre projecte. Però no només hem treballat, sinó que també hem estat visitant empreses com Google, Apple, Facebook, Twitter, etc. I hem pogut conviure amb persones amb les mateixes ambicions i inquietuds que nosaltres. Ara probablement us pregunteu què és la idea que hem creat, en què consisteix aquesta empresa que ens ha permès estar avui amb vosaltres i que ens ha permès arribar a Silicon Valley i poder conèixer tants experts en el món de la tecnologia. Doncs bé, és obvi que per començar una idea, primer de tot, s'ha de definir un problema. És importantíssim definir un problema abans de fer la idea. I el nostre problema vam veure que havia de passar sí o sí per la mobilitat del futur. I la mobilitat del futur està marcada pels cotxes elèctrics. Vam investigar i vam veure a veure quin problema tenien els cotxes elèctrics en l'actualitat. I vam veure que el principal problema que tenien era la falta d'infraestructura. La falta de punts de recàrrega per poder carregar els vehicles elèctrics. Però a l'investigar i buscar al voltant d'aquest tema vam veure que en realitat sí que hi havia punts de recàrrega suficients. I per què? Perquè cada usuari, cada persona
que té un punt de recàrrega a casa seva, té un vehicle elèctric i un punt de recàrrega a casa seva per poder-lo carregar. I per tant vam pensar, de quina manera podem fer que aquests punts de recàrrega de particulars siguin accessibles a tothom, a tots els conductors de vehicles elèctrics. Llavors vam crear Charge. Charge és una aplicació que permet a conductors de vehicles elèctrics reservar punts de recàrrega de particulars. És a dir, a través d'una app, el conductor de vehicle elèctric reserva el punt de recàrrega d'una persona que deixa que vinguin a casa seva a carregar. Aquesta persona, a canvi, rep diners. Com sabeu, per una banda tenim aquesta app, però per una altra banda tenim aquest dispositiu. Aquest dispositiu es diu Charger i és un dispositiu que utilitzen les persones que deixen que es pugui carregar el punt de recàrrega a casa seva, l'instal·len al seu punt de recàrrega o a un endoll qualsevol, com podria ser l'endoll que teniu vosaltres per carregar el mòbil cada matí. Doncs en aquest endoll també podríeu connectar aquest dispositiu que es diu Charger i a partir d'aquell moment el vostre endoll seria un punt de recàrrega per cotxes elèctrics connectat a internet. Ara anem a fer una petita demostració de com funcionaria. Imagineu que jo sóc ara mateix la persona que ha reservat aquest punt de recàrrega. Amb el meu mòbil aniria fins al punt de recàrrega que he reservat, el punt de recàrrega m'identificaria i s'obriria. A partir d'aquest moment m'ha identificat que sóc jo la persona que ha reservat el punt, per això s'ha obert, i a partir d'aquest moment l'únic que hauria de fer seria agafar el meu vehicle elèctric i carregar-ho. Com aquest punt està connectat a internet, ara des de qualsevol lloc i en tot moment puc saber amb el meu mòbil l'estat de la meva recàrrega. Podria saber en qualsevol lloc i en qualsevol moment quan falta perquè el meu vehicle estigui carregat, com va la recàrrega, què em falta, i podria saber absolutament tot perquè està connectat a internet. O sigui que aquesta és la nostra idea. Bé, com podeu veure, és espectacular el que han creat uns nois d'ESO en només uns mesos. Jo que els he seguit de prop com a mentor, crec que són un exemple a seguir i per això m'agradaria destacar quatre claus del seu èxit com a equip. La primera d'elles és que són un equip totalment complementari, amb els rols perfectament definits. Quan aneu a crear un equip, heu de tenir en compte això, perquè és molt important. L'Àlex ho va tenir clar des del principi i va anar a buscar a fora el que ell creia que li faltava. Per una banda va parlar amb el David, ell creia que era millor comunicador que l'Àlex. Tot i això, veieu que ha millorat moltíssim en aquests mesos, l'Àlex. Per altra banda, va anar a buscar l'Elsa, que era una persona amb una capacitat d'organització i gestió de projectes millor que ell. En aquest sentit, l'Àlex segueix sent un desastre, però bueno, ja millorarà. La segona de les claus és que són unes persones molt humils i tenen la capacitat d'anar a buscar aquells experts en les àrees que necessiten, a demanar ajuda, vale? Saben que sols no aniran enlloc. Deixeu-vos ajudar, d'acord? Jo mateix, com a emprenedor, els consells més valuosos que m'han donat a la meva vida han sigut altres emprenedors que han passat pel mateix que jo. Per tant, aneu a buscar aquests consells perquè són molt valuosos. Tercera de les claus. Són molt inquiets, vale? Han fet mil coses, s'han apuntat a concursos, etc, etc. I són unes persones amb curiositat, amb ganes de fer coses. Jo, tot això, si no, hem d'emprendre. Com diu el Xavier Verdaguer, emprendre és una aposta guanyadora. Si et va bé, genial. Si et va malament, hauràs après moltíssim durant el camí. A vegades més fins i tot que en un màster, i segurament us surt una mica més barat. Sigueu inquiets, feu com ells, apunteu-vos a concursos, aneu a conferències, viatgeu, coneixeu altres persones inquietes, inicieu projectes. Tot això us asseguro que us serà de molt valor en el vostre futur. Última de les claus. No me'n recordo, un moment. Això, sí. Que són com són, vale? Són com són. Són naturals. No tenen por al que pensen els altres i són com són. És molt important això. Evidentment, en els següents anys anireu madurant, anireu agafant responsabilitats, però us demano que no perdeu el nen que teniu a dins, vale? Els nens són més creatius que els adults. Intenteu mantenir això perquè és molt important. Hi ha un exemple a Silicon Valley, ens van donar una lliçó amb això, i és que quan algun inversor preguntava, hi ha algú de la sala que vulgui presentar el seu projecte? Ells eren els primers a aixecar-se, sense por, amb naturalitat, per presentar el seu projecte, sense por al que pensessin els altres. Manteniu això pel futur. I finalment,
Per cert, em dic Joan Viladomat, que no m'han presentat. Finalment, un vídeo, perquè veieu que no ens hem inventat tota aquesta història, tenim un vídeo resum de la història de Xarx. Feels like 100 years.